Aquest dilluns ha començat la 18a edició de la Universitat d'Estiu Ramon Llull Puigcerdà, que s'allargarà fins dissabte. Organitzada per l'Associació Universitària de Cerdanya, la Universitat Ramon Llull i l'Ajuntament de Puigcerdà, la setmana comptarà amb 14 cursos dels 16 previstos. El nombre d'inscrits se situarà enguany al voltant dels 350. No arribem a la xifra dels 400, però per una raó, que aquest any hem decidit fer menys cursos per concentrar una mica la matrícula, perquè vèiem que podia ser encara una sortida de la crisi, vèiem una petita fluctuació a partir dels números de l'any passat i vam decidir concentrar els cursos. I ens ha sortit bé. El ràtio per curs és molt més alt que els altres anys, tenim cursos amb més de 20 alumnes i això ens permet tancar amb 300, tancarem amb 360 segurament, però a dia d'avui són 350 i poc. El divendres donarem xifres exactes, inclús de participació per comarca, per distribució per Catalunya, o si inclús hi ha algunes matrícules que venen de fora de l'Estat. Hi ha persones del País Valencià que fa 12 anys que venen a la Universitat d'Estiu, segueixen venint, no? La graella de cursos és molt variada, des de la romanització a la comarca, el creixement personal o la música clàssica fins als còctels o gin tònics. Una de les novetats d'aquesta edició és la incorporació d'un curs organitzat conjuntament amb la Fundació ADIS, dedicat a la sexualitat per a persones amb diversitat funcional. A més, s'ofereix per segon any formació als joves preuniversitaris. En aquest cas, es tracta d'un curs per aprendre a parlar en públic. Està destinat a un públic juvenil, per tant, la metodologia i la manera de fer el curs està molt enfocat de cara a aquestes edats de 16, 17, 18 anys. Pensant també amb el futur d'aquests nois, amb les possibilitats que tenen de parlar en públic en el futur, ja sigui fent un examen oral, que no sé ben bé si es fan, però segur que alguna mena d'activitat oral es fa a les universitats, fins a l'hora de presentar un projecte o a l'hora de participar en debats. Amb aquests 18 anys, la Universitat d'Estiu de Puigcerdà ja s'ha consolidat com una de les propostes formatives més importants de la comarca. Construir una formació de qualitat a l'estiu, que serveixi pels d'aquí, amb professors d'aquí, però a la vegada, si no, anem a buscar professors de fora. Objectiu número 1 aconseguit. Que aquest segon objectiu que perseguim és que sigui suficientment atractiva aquesta formació perquè gent de fora la utilitzi gairebé com a excusa per marcar una mica les seves vacances o per destinar 2 dies de les seves vacances per fer formació a la Cerdanya. També l'hem aconseguit, segon objectiu. I tercer, que sigui un element més de la cultura del poble i de la comarca cada estiu. El productor televisiu i fundador de La Trinca, Josep Maria Mainat, ha estat l'encarregat d'inaugurar la Universitat d'Estiu, oferint la xerrada Ciència Optimista a la sala de convencions del Museu Cerdà. La cloenda de divendres anirà a càrrec del doctor Miquel Vilardell, que substituirà el periodista Carles Capdevila, que finalment no podrà assistir-hi. Paral·lelament als cursos, la Universitat d'Estiu organitza actes de caràcter lúdic oberts a tothom. A banda de la nit dels estels de dimarts, dimecres tindrà lloc la nit d'arts a l'entorn de l'Estany i dissabte una sortida a l'Escala.